us agradi molt. S'expliquen estranyes llegendes de la selva, però cap com la de Mowgli. La selva dorm en silenci. De sobte es trenca el silenci per un so mai escoltat, el d'un cadell humà. Bagheera mira diverses vegades la cistella i pensa: aquest cadell necessita aliment. Potser la mare llop ha tingut una camada i ella ho podrà lletar i no tindrà cap perill. Ell porta el cau dels jocs. Sereu els guardians d'aquesta deliciosa i nova criatura. Els guardians! Més que això, serà un de vosaltres, el vostre germà. Però qui és? Qui és? Qui és? És un cadell humà. Un cadell humà? Un cadell humà, mig abandonat a la selva. Dèbil, indefens. La llei diu no tocar-lo, més dignat d'un bon caçador. La llei, la llei, la llei! Algun dia, totes les criatures de la selva s'inclinaran sota els seus ulls. Crideu a la vostra mare. Sí, però... Sí, Bagheera, però... Però què? Com n'hi diuen? Se'ns ha presentat nu, suau i sense pèl, com una granota. El seu nom serà Mowgli. Mowgli, Mowgli, Mowgli! Jo m'ocuparé d'aquest cadell i el cuidaré com si fos fill meu. Podrà viure al cau dels jocs fins que decideix per ell mateix. Serà un membre més del poble lliure. Mira diverses vegades la cistella i pensa: aquest cadell necessita aliment. Bagheera ha complert el seu deure i decideix no perdre'l de vista i assegurar-se que tot està bé. Passa el temps, les pluges hi han passat 10 vegades. Mowgli és un més de la camada. Juga i és feliç amb els seus germans, però Bagheera sap que algun dia haurà de marxar. Sisplau, Mowgli. Sisplau. Podries? Una altra vegada? Per què no mireu on trepitgeu? No faig res més que treure-us les espines. Mowgli viu feliç amb la seva família. Aquella convoca una reunió extraordinària del Consell a la Gran Roca. Allà decidiran el destí del cadell humà i el de Shere Khan. Rama, el cadell ha de marxar. Però jo el vi com un fill, no us deixaré. Sí, però tots els llocs junts no el podeu ajudar. Si maten aquell cadell indefens, seria una vergonya. No és uns bons caçadors. I tots ja sabeu què significa això. Vindran més homes amb la flor roja i això provocarà
fill. Mai no t'oblidis, ets meu. No aniré lluny, tornaré. Bagheera acompanya a Mowgli al poblat dels homes, però en mostrat pel camí hi haurà a cap una serp i un grup d'elefants, els quals Mowgli es farà amic. Bagheera, quin segon, que no podem tornar a casa, estic cansat i es fa de nit. No tornarem, anirem al poblat dels homes. Jo no vull. Escolta, si ganes de tornar a l'Espol matar. A mi? Si ganes certa que ets països de mi per més que feu. No hi ha més discussió, Mowgli. Jo no vull anar al poblat dels homes. Anem a dormir, demà ja m'ho tenim fet. Jo vull quedar-me. No vindries ni un sol dia. Jo no tinc por i sol em puc cuidar molt bé. Marxa i deixa'm. No ho faré, calla i dorm, no quedis. Dorm, dorm, el meu nen, dorm en pau. Bagheera! Dorm. No hi serà demà. No, no, no. Te'n penediràs. L'existència de l'amor. Bagheera, desperta't! Això arruïnarà la meva negòcia. Ja veig que podem procurar, Sí, jo vull quedar-me a la selva i ja no tinc por. Aquest cadell va tot. Es fa de dia i es desperta. De lluny es sent un gran xivat. És un grup d'elefants que estan respirant. Mowgli està amic del carter. Descansa a l'ombra d'un arbre. Quan de sobte... Què és això? Mai no havia vist una cosa així. Mai m'ha passat això. Deixa'm, tonto. No són paraules d'una puça com tu. Jo no sóc una puça. Jo t'ajudaré. Jo t'ensenyaré a
Va ser un os. Què ha somrit un os? Però més fort, home. No l'hauria d'haver deixat sol. Està millorant, respira. Balú, què fas? Ets un gran mestre, Quasi el mates. Li ensenyo tot el... És simpàtic, li ensenyo tot el que jo sé. No tindràs temps. Per què? El porto al poblet dels homes. Allà no hi farà un home. Jo no vull. Jo t'estranyaré. Fixa't Déu el teu que has de fer. El plàtan és sensacional. És una fruita bona de veritat. M'agrada. No. Pessigolles no, Bagheera, treu-me! Quina cançó més estúpida. Va, Mowgli, canta amb mi. M'agrada ser un os. Així m'agrada el meu ser. No toqueu, mentider. Podem deixar el teu cos descansar. Balú! Bagheera! Bagheera, Bagheera, Bagheera! Ja ha passat i que ràpid. On està Mowgli? L'han restat les mones. Segur que es fa les ruïnes. Anem ràpid. Bagheera i Balú s'afanyen a cercar a Mowgli. Arriben a les ruïnes i s'adonen que el rei de les mones li vol enganyar-lo per poder aconseguir el poder verd. Els dos pensen que poden. Aquí el tens. Aquest és el cadell humà? Sí, aquí el tens. M'ha arribat a les meves oïdes que vols que ha de viure a la selva? És veritat, deixeu-me! Menja, tu vols ser a la selva? La reina soc jo, fem un tracte. D'acord, faria qualsevol cosa per quedar-me a viure a la selva. Jo vull ser com tu. Digues
molt sol. Ell creu que tots els seus amics l'han traït, però en realitat no ha sigut així. Bahir i Balú han demanat ajut als seus amics de la selva. El busquen per tot arreu. Mentrestant, Mowgli es troba a casa. La serp malvada treu d'enganyar-lo. Ell no confia en ella i marxa. Segueix camí i es troba amb un grup de voltors que intenten animar-lo, però no ho aconsegueixen. Circan és a prop i el vigila i de sobte... Gràcies per entretenir la meva víctima. Ràpid, corre! Amic, corre! Per què he de córrer? Per què no corres? No saps qui sóc jo? I tant, tu ets Circan i m'agradaria saber què tens contra mi. Res personal, però has d'eliminar-te abans que creixis i si virtual que m'eliminis a mi. No m'espantes, jo no fujo de ningú. Caram, és molt valent per ser aquí. La teva valentia mereix una oportunitat. Comptaré fins a 10 i tu començaràs a córrer. Així la cacera serà més apassionant. 1, 2, 3, 4, 5. Encara que escolto una estirada molt a prop. Pensa que la meva paciència té un límit. 6, 7, 8, 9, 10. Corre, Mowgli, corre, jo l'agafaré mentre pugui. Deixa'm, o ho hauré de fer d'una altra manera. Traïdor! Us prometo que me les pagareu. Que tonto he sigut de donar-te una altra oportunitat. Balú, jo t'ajudaré. El vell tigre de Ratges i nosaltres l'ajudarem. Deixa'm. Podem dedicar el teu descansat. Jo no soc tan tonto com vosaltres. No penso caure en aquesta trampa tan vella. Mira com corre, sembla un estel. Germans, crec que ara no és el millor moment, mireu. Balú, desperta. Mowgli, comprenc el teu dolor, però recorda que no oblidaré mai el gran i millor Balú. I tota la jungla mai oblidarà el gran i millor Balú. Va, marxem. Va, ja reparteix el camí, que bonic. No tens remei. Ets viu. Tu estàs segur que marxaria tan ràpid? El meu estimat papa us m'ha salvat del malvat i terrible Circan. Fem un dutge amb nosaltres. Deixa el Balú marxar. Però... És inevitable. Mowgli no pot seguir vivint sol. Ara estarà al lloc que li correspon. Mowgli, vine. Estrany.
però encara penso que necessita dos marxem Gabriela. Pas a pas has aconseguit el que volies. Nosaltres anirem al joc ens correspon. Podria ser com tu, a mi lo que fas la vida.